Els fulls de càlcul es poden protegir de manera que no es pugui introduir informació en llocs determinats. Per exemple, nosaltres tenim aquesta taula aquí i el que ens interessa és que ens entri informació en aquesta columna, però que no ens toquin res de tot l'altre. Llavors, bloquejaríem aquestes cel·les i aquestes les deixaríem lliures. Com es fa això? Per defecte, qualsevol cel·la del full de càlcul, normalment quan fem el format de cel·les, ens apareix aquesta pestanya. La protecció de cel·les està al final i per defecte qualsevol cel·la està protegida perquè jo, si si vaig aquí a eines, protegeix el full, ara no li poso cap contrasenya, no cal. Quan jo protegeixo el full, ara ja em diu que no puc entrar, o sigui, estic intentant escriure i no em deixa escriure enlloc, perquè totes les cel·les estan protegides. Llavors, aquí torno a eines. Està com una mica més fosc, de manera que es veu que està protegit. Jo clico aquí ara per desprotegir. I ara ja podria escriure. Llavors, què hem de fer? És a dir, per defecte estan protegides, per tant, jo he de desprotegir les que jo vull que em puguin entrar informació. I el segon pas, he de protegir el full. Per tant, si ara jo vull que aquí em entri informació, selecciono aquestes cel·les, les selecciono, botó dret, formata, i aquí desmarco aquesta opció. O sigui, ara aquestes estaran desprotegides, de manera que es podrà entrar informació quan jo protegeixi el full. Li dic d'acord, i ara vaig aquí a eines, protegeix el full, això quedarà enfonsat. Aquí em diu diverses opcions, però per defecte aquí puc posar contrasenya i confirmar-la, ara no ho farem, i aquí em diu fins i tot el que pot fer l'usuari, seleccionar, o sigui, podrà seleccionar les cel·les protegides, seleccionar les cel·les desprotegides i no podrà inserir columnes, inserir files, ni suprimir columnes, ni suprimir files. Li dic d'acord, i ara jo, si intento escriure aquí, no puc, i si intento escriure aquí, sí que puc, que és el que ens interessa. Hi ha més opcions. Selecciono un altre cop totes les cel·les, botó dret, formata les cel·les, i podríem amagar-ho tot, o sigui, aquesta cel·la, tot el contingut d'aquesta cel·la queda amagat. Amaguen imprimir, tot això, tot aquest rang no s'imprimiria. No és el cas, normalment desprotegim perquè es pugui introduir informació. Si hi hagués alguna fórmula que no volguéssim que ens la veiessin, doncs clicaríem aquí, i d'acord. Quan jo protegeixo el full, ara estava desprotegit un altre cop, eines protegeix el full, o sigui, està protegit, però sí que ens deixa que tots els usuaris tinguin aquests permisos. Poden seleccionar les cel·les protegides, seleccionar les cel·les desprotegides. Si jo desmarco, no poden inserir columnes, inserir files, ni suprimir columnes, ni suprimir files, que això és molt interessant perquè no només que no puguin escriure, sinó que no ens ho puguin eliminar. Però si jo volgués ho podria marcar tot, però no és el cas. Normalment això es deixa desmarcat, d'acord, i ja està. Llavors, molt important, eines protegeix el full. Ara està protegit perquè ho veiem que això està sombrejat de color blau. Si clico aquí, desprotegeix. La contrasenya, eines, protegeix el full. La contrasenya, per exemple, 1, 2, 3, 4. S'ha de confirmar, 1, 2, 3, 4, s'ha de tornar a posar. D'acord? I ara jo aquí no puc escriure, aquí sí, i quan jo vull desprotegir, clico aquí i he d'escriure la contrasenya. Si no l'escric, no em deixa treballar. El que havíem dit, si el full està protegit, com ara, jo no puc, és que ara em surt ni l'opció de suprimir la fila i la columna. Clico aquí i no em deixa. Normalment quan està això desprotegit, eines, ara aquí desprotegeix, clico aquí i em dona l'opció de suprimeix les columnes o suprimeix les files. Per tant, és interessant que quedi blocat. Aquí eines, protegeix el full, que això estigui desmarcat perquè quan protegeixi el full no em puguin suprimir
o inserir columnes i files. Aquesta opció de protegir els fulls també la tinc fent un clic aquí amb el botó dret del ratolí sobre una pestanya, protegeix el full. També podria amagar el full, val? I fins i tot podria afegir aquí a la barra d'eines. Eines, personalitza, i aquí escric protecció de cel·les, o protegeix el full, seria aquest. Podria inserir les dues, per exemple, per aquí, és igual, val? I protegeix el full aquí, i protegeix l'estructura del full, que ara explicarem. Val? Seria la manera ràpida, d'acord? Ara les tinc aquí, i va molt bé tenir-les aquí perquè visualment ja veig que aquest full està protegit. Si jo faig un clic aquí, el desprotegeixo. Faig un clic aquí, em torna a demanar per protegir. I les cel·les, si jo ara aquí selecciono aquestes, veig que les tinc protegides. Si faig un clic aquí, ara he de desprotegir primer el full, és veritat. Val? Clico aquí, val? I desprotegeixo cel·les més ràpidament. Val? Torno a protegir-les i ja està. Aquí, si faig un clic aquí, haurien d'estar desprotegides, correcte. Si torno a clicar aquí, tornen a estar protegides. Aquestes icones van molt bé, anar molt més ràpid per protegir i desprotegir. Hi ha una altra opció que és protegir eines. Protegeix l'estructura del full. Aquí podem posar contrasenya o no. Jo ara li dic d'acord. Se m'activen aquestes dues icones, que ja l'havia fet. I ara el que no podria, per exemple, és afegir un full. Ni podria afegir, ni eliminar, ni res. Està bé. Està bé perquè queda més protegit el full. Podria escriure, puc escriure tot arreu, però no puc canviar l'estructura. Està bé. I encara hi ha una altra opció, que quan vaig aquí a fitxer, anomena i desa, em surt l'opció de desa amb contrasenya. Jo puc desar aquests apunts amb contrasenya, desa, dic que sí, aquí em diu la contrasenya, per exemple, jo que sé, poso 1, 2, 3, 4, com sempre, 1, 2, 3, 4, d'acord? I ara jo, si el tanco, i ara quan el vull obrir, poso aquí, era aquest, i em demana la contrasenya d'obertura. Està bé, ja ho tinc obert. Fitxer, anomena i desa, i aquí puc tornar-ho a marcar o desmarcar. Igual que amb el calc, amb l'Excel també podem fer el mateix. Podem bloquejar o desbloquejar cel·les perquè quan tinguem el full protegit es pugui escriure o no s'hi pugui escriure. Llavors, com funciona això? Per defecte, qualsevol cel·la que em posi del full de càlcul, si vaig aquí a format de cel·les, i normalment estem en aquesta pestanya, doncs vaig a la pestanya protecció i normalment estan blocades. Estan blocades perquè quan protegim el full, jo ara aquí no poso contrasenya, no cal, es pot posar contrasenya, però era per fer la prova, no cal. Quan jo tinc el full protegit, jo no puc escriure enlloc. Ara ho provo, i a la que jo provo d'escriure em dona error, o sigui, com si no pogués fer absolutament res, d'acord? Fins i tot és que no puc no em surt res d'inserir ni suprimir columnes, ni inserir ni suprimir files, no em deixa fer res. Tampoc em deixa fer res de format, està tot aquí en gris clar, vol dir que no em deixa fer res, d'acord? I només puc fer-ho desprotegint el full. Llavors, sí que m'interessa tenir-ho protegit, però, per exemple, jo tinc aquesta taula i m'interessa que la gent em pugui inserir aquí doncs, el pagament, però que tot això d'aquí no se m'ho pugui carregar. Selecciono aquestes cel·les d'aquí i amb el botó dret del ratolí li dic format de les cel·les i les desbloco. Si trec aquest tic d'aquí vol dir que estan desbloquejades. Si el poso és que estan bloquejades. Desbloquejo, li dic d'acord, i ara primer li dono format d'euro, ja està. I ara jo si protegeixo, aquí revisió, protegeix el full, li dic d'acord. Ara, aquí no puc escriure, però aquí sí. Jo aquí podria escriure qualsevol valor i em permet escriure. Aquestes d'aquí no estan blocades, d'acord? Totes aquestes cel·les d'aquí.
A més, també podem protegir tot el llibre i es protegeix en funció de l'estructura. És a dir, per exemple, jo tinc aquí fulls de càlcul i no vull que la gent me'ls esborri o me n'afegeixi i protegeixo el llibre. També dins de la pestanya revisió protegeix el llibre de treball, faig un clic aquí, també em surt contrasenya i l'estructura és això, Si jo protegeixo d'estructura, doncs no em podran afegir fulls de càlcul, per exemple, Si ara me'n vaig aquí, val? O sigui, no hi ha l'opció aquesta de canvia el nom, suprimeix, insereix, està en gris clar, per tant no la puc utilitzar. Eh? L'opció de finestres, l'opció de finestres depèn de la versió que tinguem del full de càlcul. Si aquesta opció la marquem, doncs és això d'aquí, no podran ni fer gran ni petites les finestres. I també per acabar tenim l'opció de protegir tot el llibre. Llavors, com ho fem això? Anem aquí a fitxer, anomena IDESA, i aquí hi ha una opció d'eines que no es veu gaire, i diu aquí opcions generals. Aquí li podem posar una contrasenya d'obertura o per modificar. I llavors el que està bé és que la persona que el rep ha de saber la contrasenya. No es fa servir molt, però en algun cas pot ser interessant. Aquí no la protegim ara, cancel·la.